Què tal i benvinguts a aquest vídeo d'introducció a les oracions subordinades, als tipus d'oracions subordinades, perquè tenim tres grans grups, tres grans tipus, que són les substantives, les adjectives i les adverbials. I dins de cada grup tenim subgrups. Per exemple, si ens fixem a dalt a la dreta, les substantives, un exemple de substantiva és vull que vinguis, vull això, vull que vinguis. Tenim les completives, les de relatiu, les interrogatives i les d'infinitiu. Quan s'entenen veureu que són molt fàcils. Quan no s'entenen sembla un embolic, però confieu que en un altre vídeo en parlarem de les substantives i veureu que tenen certes diferències i que són senzilles de detectar. Després tenim a sota les adjectives, que només hi ha dos tipus. La ciutat que veus allà és Solsona, és un exemple de subordinada adjectiva, aquest que veus allà, i veurem aquests dos tipus, les explicatives i les especificatives, en què es diferencien. I finalment, les adverbials, a dalt a l'esquerra, hi ha bastants tipus d'adverbials, hi ha les temporals, locatives o modals que es poden substituir per un adverbi, per exemple, vine quan sigui l'hora, vine d'hora, o vine tard, doncs veieu que quan sigui l'hora es pot substituir per un adverbi, en aquest cas temporal. Però n'hi ha d'altres, que són les que es diuen adverbials impròpies, que són les causals, les finals, les consecutives, les condicionals, les concessives i les comparatives. Totes comencen per ser, excepte les finals. En parlarem també en un vídeo de totes aquestes adverbials. Doncs veuràs que no és pas difícil si s'entén bé. Gràcies per la teva atenció, molts ànims en l'estudi i fins la pròxima ocasió.